Visanap forma parte del grupo Inspirit. Nos dedicamos al desarrollo, mantenimiento y explotación de sistemas y aplicaciones móviles. Nuestra primera iniciativa, GoTaxi, una aplicación basada en geoposicionamiento, permite al usuario solicitar un taxi tan solo con un clic en tu aplicación móvil, tanto iPhone, Android, BlackBerry o Windows Phone. Permite enrutar directamente sin tener que llamar la petición a la central de taxis, sin tener que saber un número de teléfono, sin tener que saber incluso el idioma de la ciudad donde estás, o incluso para las personas sordomudas que no podían realizar llamadas de teléfono y hoy pueden hacer una solicitud de taxi y poder monitorizar por dónde va su taxi tan solo con un clic desde su teléfono. La petición se enruta directamente con las centrales de taxi más importantes del país. Barcelona, Girona, con Radio Taxi Central Cataluña, Radio Teléfono Madrid en toda la Comunidad de Madrid, Bolonia en Italia, próximamente Holanda, Inglaterra. Estamos haciendo toda una expansión para que puedas moverte libremente y sin tener que llamar a ninguna central, poder pedir un taxi allá donde estés en Europa. Esto es un camino, un paso hacia las Smart Cities, hacia hacer una ciudad más inteligente y tener una red como la de transportes públicos de taxi conectada directamente en la palma de tu mano. La visió que tenim és que totes les empreses necessiten una intranet, però sí per als costos que té implantar-la o sí per la dificultat d'ús, la realitat és que no s'acaba d'extendre. La visió que tenim des de Syncro és de desenvolupar un software as a service basat en cloud que el que fa és permetre que les empreses, equips de treball, disposin d'una intranet però que es basa en estàndards que ja coneixen i que són habituals en el 2.0. És a dir, que per fer servir una intranet habitual, tradicional, necessites un entrenament, una formació. En canvi, a casa teva pots fer servir eines com el Twitter, el Dropbox, Facebook. És per això que la visió que tenim des de Syncro és crear una mena d'intranet que s'assembli més al Facebook que a la intranet tradicional. La innovació més transcendental de Syncro és que estem canviant la forma de treballar de les empreses. Estem millorant la forma en la que els empleats es comuniquen, en què es comunica la direcció general amb les seves persones, com ens comuniquem amb els nostres proveïdors i amb els nostres clients. Estem canviant tot el paradigma de comunicació tradicional que havia existit fins a aquest moment, basat en intranets i basat en el correu electrònic. A nivell tecnològic, Syncro ofereix el que altres productes o serveis no són capaços d'oferir i és bàsicament el tema de la integració. Ens podem integrar amb serveis interns de les pròpies empreses, és a dir, els nostres clients, o bé amb sistemes externs que estiguin basats en el núvol. El fet de disposar d'un sistema molt obert i molt integrable fa que puguem assegurar tot el flux d'informació dins de la companyia sense sortir del propi Syncro. En menys de 5 anys, totes les empreses tenen una xarxa social corporativa. I Syncro, en pocs mesos de vida, ja està formant part d'aquesta realitat amb més de 100.000 usuaris distribuïts en 5 països. Aquest projecte neix a la Universitat de Barcelona precisament des de la necessitat que teníem com a professors d'enriquir la docència amb tot això que ens estaven proporcionant aleshores ja els ordinadors i internet, és a dir, els recursos multimèdia. Per això, el primer que vam pensar a l'hora de crear llibres de text digitals és que no podia ser un llibre de paper posat a la pantalla amb 4 enllaços i ja està, sinó que havia de ser una cosa absolutament nova, creada des de zero, pensada per l'ordinador, per fer la mateixa funció que fa el llibre de text, ajudar a ensenyar, ajudar a aprendre, però amb tot el potencial que ens proporcionen les noves tecnologies. El potencial multimèdia per incorporar vídeo, animació, interactivitat, etc. I també el potencial d'internet i de les xarxes per poder proporcionar eines, aplicacions educatives que portessin més enllà l'educació a través d'això, del treball col·laboratiu, del seguiment personalitzat dels alumnes i, en aquest últim sentit, també la capacitat de crear els nostres propis llibres de text o personalitzar el llibre per a cada alumne en funció de les seves necessitats. Hi ha eines per a cada un dels aspectes educatius, des de la comprensió lectora fins al coneixement de la ciència, que realment ens permeten per primera vegada fer coses que mai havíem pogut fer perquè era impossible pel temps que teníem. Aquest sistema ens permet fer-ho per primera vegada.
A les aules on s'estan fent servir els llibres de text multimèdia i la tecnologia, hi ha un increment de la motivació de l'alumnat increïble. Tot el professorat coincideix en que realment ha canviat molt la dinàmica que tenien, s'ha activat el procés d'ensenyament i aprenentatge a les escoles, i tot gràcies a aquest nou format, que és el que estan acostumats els estudiants, i també a tota la potencialitat que el sistema ens dona, des de la millora de l'exposició dels conceptes gràcies al multimèdia al seguiment de la feina que fan els alumnes, personalitzat a través de la xarxa, a poder construir la teva pròpia seqüència didàctica, ja no només la del professor, sinó la que necessita l'alumne, i per tant personalitzar totalment l'educació. Tot això és el que està implicant el llibre digital, una revolució que ens permet fer un pas més cap a aquesta utopia, que és la d'una educació personalitzada per a cada persona.